Vam començar amb un acte inaugural que va ser a l'Institut d'Estudis Ilerdencs a l'abril del 2018, en el qual donàvem el tret de sortida ja de tot el que era tot aquest any i pico que s'ha anat treballant. Vam fer una taula rodona centrada el 18 d'abril també ja dins del tema cuina i gastronomia catalana, tradició i innovació, comptant en la taula rodona amb una part més científica, el Pere Castells, una part de divulgació gastronòmica, Vidal Vidal, i una part de cuiner, el xef Joan Pallarès. Vam continuar a l'octubre fent unes primeres jornades centrades a l'àmbit del producte i turisme i relacions amb la gastronomia i la cuina. Això ho vam fer al Palau de Congressos de Lleida amb més de 400 participants, i en la qual vam anar tractant diversos aspectes en formats, per exemple, de taula rodona, parlant de la relació entre productors i cuina, intentant posar en contacte productors de les Terres de Lleida, de la Plana, de la muntanya, de diferents cuines, productes, artesans, etc., administració. També vam fer una taula centrada en les relacions més de la gastronomia amb el turisme, amb el territori, també participant en aquesta taula des de l'Agència de Turisme i altres restauradors del territori de Lleida, altres entitats turístiques, associacions de desenvolupament local, etc. També vam tornar a organitzar unes altres jornades, en aquest cas més centrat a la tecnologia, a la salut i a la formació, tots els eixos que també contemplava el tercer congrés. I dedicat primer a taula rodona sobre tendències en ciència i tecnologia, des del punt de vista d'industrials que fabriquen equipament, tecnologia per la cuina. També una altra taula rodona més centrada en la salut, nutrició i seguretat alimentària com a elements importants en la cuina i gastronomia cada vegada més. També vam fer una taula rodona sobre el futur de la formació dels professionals, tant els professionals cuiners com els professionals de sala i altres professionals relacionats en aquest àmbit.